Estem al port d'en Bovira i anem a fer una ruta cap a la zona nord, cap aquí dalt, cap al cim de la Portelleta, el Roc Maler i el cap del Ciscaró. Una zona força desconeguda però que pot ser molt panoràmica. Iniciem per una pista asfaltada. Aquí sota el port d'en Bovira, el cercle de Pesons. Iniciem a pujada per una bona pista cap al Pic de Meià. Aquesta pista que estem seguint és molt panoràmica. A prop del Pic de Meià tenim aquesta bonica vista. Això és el Coll d'Hortafà i aquest amb aquestes antenes que surt aquí és el Pic de Meià. És una vista molt panoràmica. Allà dalt són els pics d'Hortafà. Seguirem cap allà, tic, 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 i després girarem a la dreta. Anirem a parar al port dret, que és on va parar la vall de Sant Josep, que és aquesta vall que baixa per aquí. Sí. Llavors ens enfilarem per, allà darrere. Aquest primer morro més alt el passarem per aquí i ens tocarà apretar una mica per arribar a dalt. Baixarem, passarem aquell segon morro pel darrere, no ens enfilem, i llavors en aquell tros de pedres que es veu aquell collet que no té cap problema, es passa per darrere i ens enfilem a la tossa de Ciscaró, que és el de l'esquerra. D'allà anem al Pic de la Cabaneta, que és el del mig, d'allà anem al Roc Maler, que és el de la dreta. I llavors ens baixem, anem a buscar aquest llom, i d'aquest llom baixem cap aquí, i d'aquí al fondo, que hi ha la cabana de la Portella, tornem a venir al coll i tornem aquí. O sigui que per aquí tornarem a passar. Molt bé. Aquest ampli coll és el Coll d'Hortafà. Aquí heu tornat. Tornarem per una pista que ve a sortir per aquesta vall que veiem a la dreta. Aquest és el Collet d'Hortafà, molt ampli. Es pot veure bé el que farem. L'últim cim és el Roc Maler, llavors baixarem per aquest llom d'aquí. Hem d'anar a baixar aquesta vall que queda amagada, sortir aquest collet d'aquí davant i baixar aquest refugi que es veu aquí al fons. I hi ha per pista que puja, mira la pista, la veus aquí sota? I per pista tic, tic, fins aquí un altre cop. La pista puja fins aquí un altre cop. Aquí estem arribant al final de la pista, al Pic d'Hortafà, el primer dels pics d'Hortafà. I ara anar seguint el corriol, agafeu el de baix, perquè no val la pena enfilar-nos en aquests cims, que tampoc no són significatius. I ara ja comencem un corriol que ens ha de portar al port dret. Aquest tros de corriol és ben bonic. Es passa a la mar de bé. I és ben maco, molt ciclable. I aquí se'n fa via. Darrere aquest montico ens queda ja el port dret. Aquí sota ens queden el bassot dels Clots de Massat. Fons, les muntanyes de Saldeu i aquí tot el cercle de Pesons.
i anem passant pics d'Hortafà. Dret és aquest coll ampli d'aquí. I ara des d'aquí hem de pujar cap aquí dalt. Cap a la Tossa de Ciscaró? No, això no és la Tossa. Encara no. Cap a la Tossa. La Tossa és aquell que surt allà al fons de tot. Aquell que surt per aquell collet. Sí? Allà. Arribem al Port Dret, fàcilment, per aquest supercorriolet. Aquí és el port. Des del Port Dret se'ns obre aquesta vall, que hi ha el refugi que passarem a tornar, i al fons es veu el coll de Puymorens i tota la carena muntanyosa des del Punxó fins al Coma d'Hort, el Carlit, i ara iniciem la pujada a aquesta zona armada. Estem arribant a dalt del llom aquest, que es puja molt bé, però bueno, és una bona pujada, tant. Aquí tenim el reporter, la premsa. Aquí estem arribant al cap del port. Cada cop estem més amunt. La vall de Sant Josep. El pic de Maià, d'allà on hem passat abans, que hi ha una antena. I totes les muntanyes d'Andorra. Des d'allà a l'esquerra, aquesta vall que queda aquí darrere és la vall d'Incles. Entrem una mica costerut. Aquest cim d'aquí davant es coneix amb el nom del Cap del Port. Aquí tenim la vall de Sant Josep, el pic de Maià, les mines del Puymorens, Pic Negre, Pas de la Casa, Coll de Montmelús, Montmelús, Senyor Fruitós, Sol Déu, Pic de l'Orri allà al fons, i
aquí baix Sol Déu, totes les pistes de Sol Déu. Ale, hop! Vinga! Aquí es veu tot el recorregut que hem fet. Des del Port de Boira, que queda aquí darrere. Tota aquesta carena. Això d'aquí sota és el Port Dret. Des d'allà. Estem al cim del cap del port. I ara hem de baixar aquest port, aquest collet que es veu aquí sota, i pujar per aquest corriol que es veu aquí davant, a dalt a la tossa de Ciscaró, que és la d'aquí davant, aquesta. Llavors ve el pic de la Cabaneta. I l'últim, aquest aquí, que és el Roc Mover. I a partir d'aquí ja començarem a baixar. Al fons, el coll de Puny Morens. Aquest és l'estany de dalt de Ciscaró, la poeta de Ciscaró. I l'estany que vèiem abans, que és el gran, queda aquí darrere, que el vèiem des de allà on érem abans. I aquí al fons hi ha la vall d'Incles. Bona panoràmica. Del cap del port s'ha de fer un precaució. Baixem d'aquí dalt. Aquest tros el diu de fer un tros a peu perquè no és fàcil. Hem passat el més pelut. Molt bé. Ara pugem i poca cosa. I ara hem de pujar cap aquí dalt, que ja hi ha la tossa de Ciscaró, el pic de la Portelleta i el Roc Mover, tots tres a tocar. Sí, en la pujada cap a la tossa de Ciscaró. Flanqueig, i llavors ja pujar per aquesta zona de prats fins al cim. Ara aquí farem diferents flanqueig per anar guanyant alçada progressivament. Ja de buscats alpins
molt àmplia que es pot buscar moltes traçades. Fent les últimes rampes ja de la Tossa de Sisqueró, el punt més alt que farem avui. Arribem al cim del cap de la Tossa de Sisqueró, el punt més alt de la ruta d'avui. Des de la Tossa de Sisqueró tenim aquesta panoràmica cap a l'est. Aquest cim d'aquí davant és el Pic de la Cabaneta, que és el que seguirem fent ara. Cara nord, muntanyes de França. Andorra, i per aquí, aquesta caresta d'aquí, és per on hem passat. I al fons, allà al fons de tot, queda... pujada al Pic de la Cabaneta. Arribant al cim del Pic de la Cabaneta. Cap a l'est, cap al sud del pas de la casa, i aquí tot el que hem de fer, i davant tenim la Tossa de Sisqueró. I cap al nord ja estem a les muntanyes franceses. Deixem ja el Pic de la Portelleta i anem cap al Roc Mover, que és aquest turó que ve a continuació. Si miro cap al sud, tinc el pas de la casa. Estem pedalant a 2.800 metres d'alçada. A punt d'arribar al Roc Mover tenim aquesta impressionant vista. I el Jordi ja està arribant al cim.
Bon dia. Tres. El tercer. El tercer. Perfecte. Vinga. Hem de baixar per aquí, per aquest llom d'aquí, i seguir per aquest llom nervat avall, per aquí. I llavors ens hem de desviar vall amunt fins a arribar a aquest refugi que hem vist al començament. A veure què tal. Deixem ja el roc mover i iniciem. Alçada molt ràpida. Aquest d'aquí dalt és el roc molt bé i baixem d'aquí dalt. I aquest és el cap de la cometa del forn. Arribem al cap de la cometa del forn. Baixant per aquest llom herbat. Buscar un flanqueig per la vall que se'ns obre aquí a la nostra dreta. Baixem d'aquí dalt per aquesta, aquesta zona herbada. Déu-n'hi-do. Baixem d'aquí dalt. Hem passat per darrere d'aquestes roques i aquí dalt hi ha el roc molt bé. I llavors hem fet tota aquesta carena que es veu, bueno, que queda amagada aquí darrere. I ara hem de seguir aquesta coma, vorejar-la i pujar dalt d'aquest serrat aquí davant. Darrere ja trobarem
al refugi. Anem sempre en vista del pas de la casa. Anem flanquejant aquesta coma. No t'hi veus encara de pujar a sobre? Fa por. Eh? Fa por, que tot d'una no pot entrar. Hem de pujar per aquí davant. Mira què tal, mira, aquesta pujada. Estem seguint les marques d'un GR. Aquest flanqueig ens ha de portar, creiem que bastant ràpidament, al refugi. El camí baixa suaument. Està marcat com a GR. Ja ho tenim. Ens aprovem al refugi. Ja es veu la pista. No ha de quedar gaire dificultat ni gaire estona. Esperem. Arribant al refugi de la Portella. Bueno, bravo, la Portella. Venim d'aquest llom d'aquí. I aquí tenim la cabana de la Portella, o refugi de la Portella. Mira que guapo. Mira, has tingut una font, eh? Ah, mira, l'aigua. Sí. Ah, ostres, hem tancat l'aigua. El diari, amb el diari. El diari tot. Hosti, està net, eh? Està molt sí. Net. I aquí què? Aquí el menjador. Oh! Oh! Què hi ha? Sol. Allà hi ha el llibre de reclamacions. Una llitera. Aquí hi ha una llitera. Deixem ja el refugi de la Portella i ara ja ens anem per aquesta pista. Un altre cop cap al Port d'Embavira. Grues Font.
Joan ha tingut avaria al canvi i ara estem arribant com podem al Port d'en Valira. Una llàstima. Per aquesta pista anem pujant cap al Collet d'Hortafà. Veu tot el que hem fet. Aquí es veu tot el que hem fet aquest matí. Coll d'Hortafà, aquí davant el Port Dret, i llavors aquí els tres cims. La Tossa de Siscaró, i cap aquí la Portelleta i el Regmalé. Aquí es pot veure tot el recorregut que hem fet, totes aquestes pales arbades d'aquí, i el coll que hem sortit. És aquest d'aquí. Aquí. Arribem de nou a l'ampli Collet d'Hortafà. I ara aquí llaçarem amb la pista que hem fet al matí. Hem deixat el Collet d'Hortafà enrere, i ara aquí davant on hi ha aquestes antenes, ja és el Pic de Maià. Ja tornem a ser l'arrodonit Pic de Maià. Déu-n'hi-do, es veu tot, eh? Ja està! Es veu ben bé tot, el que hem fet. GoPro, para vídeo. Ràpida baixada. Finalment, arribem de nou al Port d'en Valira, on acabem la ruta d'avui. Una ruta per la frontera entre Andorra i França, uns indrets molt poc concorreguts.